Sí, sóc un dels 100 concursants d'aquest programa i si vols saber com ho hem viscut des de dins, queda't que t'ho explico. És divendres 15 de novembre. Avui ens han citat a Pineda de Mar per començar-nos a allotjar i tal. I demà comencem a rodar el programa. Tinc aquí el contracte. Vaig a signar-lo. Us vaig ensenyar la motxilla. Aquí hi ha pantalons que havien de ser texans tipus això, samarretes pels 11 dies per si de cas, roba interior també per tots aquests dies, dessuadores sense marques ni res, perquè no podia sortir cap marca, ni frases grans. I aquí em portaré l'ordinador per així el temps lliure per produir i aquestes coses. Fet el check-in, acabem d'arribar tots a la vegada quasi, i atenció amb l'habitació. Quin llit agafo? Aquest. Dins d'aquí hi ha el guanyador d'això, suposo. O no, potser està dormint, és l'àvia. Em dic Júlia, soc filòloga catalana. Jo em dic Elisabet, però sempre em diuen Eli. Soc educadora social al centre penitenciari. Jo com abans i no callo. Portem aquí un rato a baix al bar fent jocs amb tots. Ha baixat l'Àngel ja a saludar. Bueno, són les 12:06 de la nit i ara ens anem a subar ja. Algunes males llengües han dit que demà no hi ha expulsions, així que com a mínim dormirem aquí en aquests lletets una miqueta més. Apa, bona nit. Avui ens hem aixecat a les 6:30 del matí, que hem esmorzat. Hem agafat el bus, ens hem anat cap a Hostalric. Ja hem començat. Ens han donat dessuadores que ens han partit en dos equips, el taronja i el lila. Ens han tret els mòbils. Hem gravat l'obertura del programa. Ens han col·locat a lloc i tal. I hem començat, que si les pilars, que si sogra, el gendre i la nòvia. Mira, això ha sigut al matí. A mi abans de dinar m'han agafat per fer entrevista. Et feien preguntes, les reaccions dels moments i tot. M'he presentat, he explicat tot el meu projecte musical i tal. A veure quantes coses posen. Hem dinat, molt bo el catering. Ens hem estat esperant perquè estaven canviant de set pel primer repte. La temàtica era el meu país és tan petit o no, i era de geografia. La primera part hi havia un sí i un no i ens feien diverses preguntes i havíem de posar-nos o el sí o el no, i qui estigués al lloc equivocat s'eliminava i així anàvem fent. Qui acabava viu d'aquestes 6 preguntes podia passar a la segona part. Era ubicar diferents municipis de Catalunya en el mapa. Increïble. Ramon, president de Catalunya. Demà sí que és prova eliminatòria i potser ens anem cap a casa. I ja hem tornat amb els autocars i cap a l'hotel. Rebentat, sí que me'n vaig a sopar i després potser ho explico més. Hi ha una font de xocolata. Actualització de la nit, ens acaben de regalar cantimplores del programa. A veure per aquí. Demà un altre gir, claríssim. Els Lila remunten. Que demà va de música, perquè demà va de música espero tenir veu per poder fer alguna cosa. Espera, perquè era tota la nit. Perquè la mel i la llimona és pel coll. Estem gaudint de la família, de l'ambient, i és molt maco tot. Això és la pre-remuntada. Estudiaran cines d'història. Ha de ser un cava de victòria. No s'hi val agafar-vos tant de carinyo amb només un sol dia. Bueno, acabem de fer una miqueta de festeta amb els de l'equip Lila. 207, habitació de la festa. Castells, sardanetes i tal. Anem a dormir a les 12:15 passades. No m'aguanyeu res si no ens anem a casa. Bona nit. Bon dia, Catalunya. Avui toca victòria. Estic molt cansada, això està sent molt intens. Comença un dia molt interessant, ens ho juguem tot i crec que anirem a Bartudes. A les 7 tots hem agafat les motxilles i maletes i tot perquè hi havia 50 persones que no anaven a tornar. Cada equip estava en un autobús. Anem a passar-lo molt bé i que sigui un dia preciós i fantàstic. Crec que tots sabem per què som aquí, que anem a guanyar, però crec que ens uneix una cosa i és que tots tenim un sentiment per la cultura, per la llengua, pel país. Catalunya ha estat un sac que ens han agafat i ens han fotut garrotades per aquí i per allà, ja ho sabeu. Crec que avui és un motiu per demostrar qui som, què fem aquí, per què sentim el que sentim. Per tant, aneu allà i doneu tot, Vinga, per Catalunya. Avui guanyem, Avui guanyem i celebrem el cava.
Quan hem arribat allà, ens hem posat les dessuadores cadascun i hem començat a rodar. Primer hem rodat un altre cop l'entrada, uns altres plans diferents, com de poses i tal. Llavors ens han explicat el tema de les proves d'avui, que avui era prova de cant, ja ens havíem suposat. Ha vingut la Meritxell Nederman, l'Helena Gadel, a fer de jurat, un equip cantava el cant de la senyera, i nosaltres ens ha tocat cantar el Virolai. Els liles ens hem fotut assajar des d'un principi, les 3 piles que tenim a l'equip. Ens han ensenyat la lletra, l'hem après tota de la baix, l'hem repassat, i llavors ha arribat el moment de l'assaig oficial del programa. Cada equip tenia una persona, un compositor, que el venia a ajudar a fer l'arranjament, fer les veus i tal. I nosaltres hem tingut la sort de tenir el Manwish bastant guai. Ens ha dividit en 4 cordes, les contrals i els baixos feien la melodia principal i els tenors i les sopranos teníem cadascú una harmonia. Clar, com que ja en sabíem la lletra tots perquè l'havíem assajat, no ens ha calgut ni que ens donessin la lletra en paper ni res i hem anat per feina. Pel que hem pogut fer passes i passes amb el Manu. Llavors hem dinat, hem tornat a pujar, llavors hem gravat. Ens han explicat la prova, hem marxat els liles, hem cantat els taronges, no hem vist què ha passat. Després hem baixat, hem cantat els liles, els taronges no ho hem vist. I nosaltres jo crec que ho hem fet bastant guapo, la veritat. I després hem pujat els dos un altre cop perquè ens diguessin allò de vale, ara el jurat ha d'anar a deliberar. Deliberaven la Meritxell Nederman, l'Helena Gadel, l'Andreu Gallent i el Manwish, i aquells segons han sigut eterns fins que l'Àngel ja s'ha reobert el sobre i llavors ha dit, havíem guanyat els liles. El seny. Realment hi havia com penya, que havíem estat junts a les habitacions, havíem fet festa junts, havíem fet pinyes, saps, amb gent. Estem parlant amb una persona que ha guanyat avui. No, perdona, estàs parlant amb la futura guanyadora del concurs. Això és un error. Enric, talla-ho, això. Això potser els de la final. Sí. O sigui, això sí que em quadra. Vaig dir que guanyaríem i he guanyat. I ara durant el cava. Buah, estan els ànims molt avall, Cansadets. És català de Catalunya està entre nosaltres. Abraceu-vos i toqueu. Quin orgull és que... Què opines del dia d'avui? Es que estaba la abuelita llorando. Todos llorando. Dentro, gente llorando. Y digo, vaya drama esto. Està donant una paració de declaracions a saber què diu. El marro del soc i seré. I demà un nou dia. Ara potser anem a fer una miqueta de festa en una altra habitació. Ens anem a dormir, són les 11 i 8. Bona nit. Vinga. A mimir. Que guai que feia això cada dia.